Si ho fem així, tot seguirà igual de portes en fora. Serem per a tothom un matrimoni feliç. Serem una família normal. Això, Esther, hauries de fer-ho migat al final, aquest final, no? Amb cinisme. Serem... Sí, mi cinisme. Serem per tothom un matrimoni feliç. Serem unes persones normals, no? Més cínica, no? Ja, home, jo aquí m'entro on quedaria amb aquest final, sí. És igual. Vale? Provem-ho? L'altra vegada, sí? Et proposo un pacte. A partir d'ara no cal que em diguis bon dia quan t'aixequis, ni que em facin un petó abans de marxar. Si ho fem així, tot seguirà igual de portes en fora. Serem per a tothom un matrimoni feliç. Serem una família normal. Millor. No, no. Després també. Al principi també l'estimava. Però és que... Després vam posar la casa i vam començar les incomprensions. Perdona, no, ha de ser més nerviós, més exaltat, més excitat. No, més desesperat. No. Al principi més atabalada. Sí. No, després també. Al principi també l'estimava. Però és que després vam posar la casa i van començar les incomprensions, els silencis. Ja no pot... La carretera estava mullada i van perdre el control. I aleshores, doncs, el seu pare i l'Aruna, doncs... Aneu tirant, que ara vinc. Aquesta terrible desgràcia, vull dir, la mort de l'Aroa. Jo no sé què fer, Alba.
No sé què fer. Què faria? Sopant la pel·lícula, ara que estem al final ja, què he de fer? Tu què creus que he de fer, Al? Digues. Jo què sé. Tu ets el profe. Tu decideixes. L'únic que vull dir-te és que el paper de l'Aro era per tu. I ho saps perfectament que era per tu. Tu tens talent i ho faries molt bé. I si tinc tant de talent, per què no em vas donar un paper a la primera pel·lícula? No ho remenis més, el càsting ja està fet i no hi ha volta de full. Potser sí que em vaig equivocar, no ho sé. No ho sé, ara no és el moment de parlar, això. El que vull dir-te és preguntar-te si vols tornar a la feina, vols fer el paper de l'Aroa, sisplau. Esclar. Ara que em necessites, tot són atencions. No siguis tan orgullós de collons, t'he fet una pregunta. Vols tornar a la feina? Vols tornar a classe? T'ho demano per favor. No ho sé. No ho sé. No, no, ara és el moment, ja ho decidiràs. Esperem, esperem un moment. Anem. Thank you.